En aquest taller hi ha fins a 12 nacionalitats, però tot i les diferències culturals que hi ha entre ells, els participants tenen punts en comú. Són veïns del Poble Sec i formen part de la quarta edició del Ruaxic Escena, que organitza l'associació cultural Maraval. Ruaxic és un projecte comunitari, de creació comunitària, que el que busca és, durant un procés de diversos mesos, implicar veïns, veïnes, entitats i també organitzacions del barri per intentar motivar la xarxa i l'intercanvi a partir de la creació. A partir d'aquest intercanvi cultural entre els participants es crearà una obra teatral. El guió es farà durant l'estiu amb les aportacions que s'estan fent en tallers com aquest. Jo crec que tant jo com algun noi més de la meva edat doncs, hem aportat joventut, energia, ganes de fer coses i creativitat, no sé. He aportat, bueno, mis costumbres y la forma en la que nosotros vivimos en Argentina y comparadas o compartidas con las de aquí y otros países. Després de l'estiu començarà la fase d'assaig i preparació de l'escenografia amb l'objectiu de tenir-ho tot a punt pel mes de novembre. Serà aleshores quan el Ruaxic Escena sortirà als carrers del barri amb una gran rua que tindrà com a destí el Museu d'Arqueologia de Catalunya. Allà es representarà l'obra teatral que han creat i assajat durant tots aquests mesos.